dubte ara mateix és saber què ha de fer la població. I, per tant, anem sobre el terreny i parlem amb l'alcalde de Torres de Segre, Joan Carles Miró. Bon dia i gràcies per atendre'ns. Hola, bon dia. Gràcies a vosaltres. Després del que va decretar ahir el govern de la Generalitat i la decisió aquesta mateixa nit de la jutgessa de Guàrdia de Lleida, vostè què recomana als veïns, prop de 2.000 veïns de la seva població, de Torres de Segre? Què recomanem als veïns? No tinc una cosa certa per recomanar, degut a aquesta impugnació del jutge. Els bars són els que més afectats estaven amb aquesta impugnació. M'estan demanant què fem, obrim, no obrim. I si contesto el mateix, estem esperant el que pugui dir el jutge per donar una ordre clara als comerços, realment. De mobilitat, qui pot obrir, qui no pot obrir. A aquesta hora del matí, pràcticament a les 9 del matí, quina és l'activitat que ha vist pels carrers de la ciutat? La que hi havia la setmana passada, diferent? La gent s'ha quedat més? Els bars han obert o no han obert? Què han fet les botigues? Les botigues de comestibles a la que he sortit de casa estan tancades, els bars estan tots tancats, i l'activitat econòmica aquí és gairebé 100% de la fructícola, i els cotxes han anat treballant igualment els pagesos, els temporers, això no s'ha notat la diferència. La fruita no pot esperar. Per molta pandèmia i confinament que hi hagi, no podem deixar un préssec a l'arbre una setmana, que no aguantaria. Per tant, sector hortofructícola a banda, la resta de comerços que no ho tenien tan clar, pel que explica, de moment han optat per la prudència, almenys si més no, a primera hora del matí, alcalde. Sí, sí, els bars estan tots tancats. Estic de casa a 7:45 i estan tots tancats. La resta de comerços també estan tancats a aquesta hora. No puc fer una valoració certa, però en general és així, bars tancats, les botigues de comestibles segurament obriran ara a les 9 i la resta també. N'ha pogut parlar amb altres alcaldes d'aquestes poblacions afectades, de Lleida, d'Aitona, de Serós, etcètera, d'aquests 8 municipis, les dues entitats municipals descentralitzades, per tant, de tenir, quan els veïns i veïnes es dirigeixin als ajuntaments, tenir un criteri comú o esperaran què ha de dir el govern de la Generalitat durant el matí d'avui? Sí, n'hem parlat d'això, de fet, i el que fem és això, esperar per donar notícies certes, com he dit abans. No podem dir a cap veí ni a cap bar, que són els que més ens demanen què fem, què fem, què fem, dir-los-hi que obrin o dir-los-hi que tanquin, perquè estem esperant ordres del jutge o de la Generalitat o qui dicti la decisió definitiva per poder actuar correctament. No hem parlat amb tots els alcaldes. Entén vostè la decisió que ha arribat tocada a la mitjanit per part de la jutgessa de Guàrdia o l'ha sorprès? Ens ha sorprès, de veritat. Una cosa dictada per part dels consellers, que arribi aquest dictamen, sempre ens arriben a última hora, d'avui per demà o d'aquí a 4 hores, i això podria ser d'una altra manera, avisar-nos mínim amb un dia de diferència, si hem de fer confinaments, igual que vam fer el confinament perimetral, ens van avisar a les 11:30 i a les 4 tothom havia d'estar a casa, una cosa impossible. Estiguis a la platja, estiguis a un altre lloc, la gent no pot tornar a casa. Després van modificar i van dir que podien tornar a casa tothom que estigués fora del seu domicili. Vull dir, dicten les ordres a correcuita, gairebé igual que aquesta. A la nit una cosa, t'aixeques pel matí una altra, i estem una mica desconcertats amb la informació. És aquesta la seva crítica a la decisió que ahir feia pública el govern de la Generalitat, ahir a la tarda, el temps en què s'ha comunicat, o tampoc està d'acord amb la decisió d'endurir aquest confinament que estava vigent al Segrià des de fa una setmana? I estem d'acord en endurir-lo, limitar més el moviment, però no limitar-lo de forma dràstica pels comerços, perquè molts comerços estan venint d'altre confinament, i aquí pel poble tinc 5 bars, doncs ja m'han dit que la feina serà nostra obrir si tornem a obrir, perquè de moment s'han confinat 15 dies, però sabem que tot això s'allarga. La curva puja, la curva s'estabilitza, continua estabilitzant-se, i després quan baixa comença a obrir mica a mica. Creiem que hem pogut estar una mica més feble de cara als comerços, perquè estan molt tocats. Obrim percentatges, amb forma més limitada a les terrasses, per exemple, com es va fer d'un inici. Entenc, per tant, alcalde, que vostè ahir a aquesta hora no tenia cap notícia que es podrien endurir aquestes mesures de confinament, que no hi havia hagut cap comunicació entre el govern o la delegació del govern a Lleida amb ajuntaments com el de Torres de Segre? Es va comunicar amb tots els ajuntaments de Baix Segrià, just abans de fer la roda de premsa es van comunicar, un quart d'hora, 20 minuts abans. Digues. No, i per tant, ahir al matí no en sabia res. Quan li van comunicar, vostè què va transmetre als representants del govern? Però no transmetre, doncs tenim aquí aquesta cosa i agafar-la, diu, agafar el toro pels banys que diem per aquí, agafar-la el millor possible. Però nosaltres sempre diem com estem i no té ningú, el Covid és una cosa que està viva, puja a marxes forçades, està entrant a les llars del nostre municipi i de tots els municipis de Baix Segrià, però tot sort per culpa dels temporers, per culpa de gent autòctona, per d'una manera, i ha augmentat tant la franja aquesta de contagis, doncs d'aquí aquest confinament, però fins a l'última hora no s'ha sabut ben bé el que havien de fer.
Quan diu per culpa, de, no només de temporers, també de gent autòctona, que, de què s'està referint, alcalde? Ha vist vostè actituds poc cíviques o massa agosarades els últims dies? Una mica de tot. Aquí els contagis ronden el 50%. 50% de temporers, que n'hi ha molts, no, nouvinguts, en el meu cas uns 1.500, al meu poble de 2.500 habitants. Però si han pujat al poble uns 40 contagis els últims dies, la meitat són temporers, la meitat gent del poble. Aproximadament, no sé la data exacta, perquè tampoc es donen dades exactes, però el problema és això aproximadament. I es deuen a imprudències, aquests contagis? Imprudències, en pic van deixar fer reunions de més de 10 persones, tots n'hem fet, i sempre hi ha el risc de, com més hi ha, més risc de contagi, això és evident. No podem dir imprudències, però com més oportunitats fiques a l'amb el foc, més possibilitats de cremar-te, això és el mateix. Com més aglomeració de gent, més possibilitats de contagis, i això ha sigut l'onada aquesta de pujada que hem tingut aquí al Baix Segrià. Alcalde, econòmicament, tem per les repercussions que pugui tenir aquest enduriment del confinament. Ja deia vostè fa uns minuts que el sector hortofructícola en queda a part, és una de les activitats en què es permet la mobilitat laboral, però tem que pugui haver-hi afectació econòmica a la seva població? Sí, evidentment que n'hi ha. Són pobles petits, no tenim molts comerços, i es pot que ja viuen ara a temporada d'estiu, que hi ha molts temporers, molta gent, l'estiu, les terrasses obertes. Si es tanquen això i els petits comerços que tenim no poden estar al 100% oberts o almenys al 50%, veig molt complicada l'economia aquí al poble. I esperem que ens serveix alguna ajuda de cara a aquests comerços que estan molt afectats, la veritat. Doncs aquesta és una de les 8 mostres, un dels 8 pobles que des d'avui té aquest confinament endurit, pendents del que en digui el govern de la Generalitat després de la decisió de la justícia. Joan Carles Miró, alcalde de Torres de Segre, gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres, per tant, no us veu aquí a Baix Segrià. Al contrari. Gràcies a vostè i molta sort, perquè ens deia l'alcalde Lídia que allà ara mateix, doncs, desorientació, però que de moment, ara les nou tocades del